A veure, de jaciments arqueològics tenim, tenim la Torre Bofilla, tenim totes les termes romanes, després tenim el castell, que estem ara intentant fer un projecte integral per a musealitzar-lo, i després el poble en si, tota la part antiga, i després, evidentment, les festes d'agost, que sobretot és el que venim ací a promocionar una miqueta. L'any passat ens centrarem en el tema de les alfàbegues i este any els coets. I ara pues, anem a presentar una altra tradició molt, molt viva en Bétera, realment superviva encara, i cada vegada jo diria que més, una tradició que és la tradició coetera, no? Una tradició molt valenciana, que realment sols a Bétera perdura com des de fa centenars d'anys. Jo crec que a la resta del territori valencià, pràcticament, el que era la tradició de foc al carrer, per qualsevol carrer del poble, allò es pergué. Per contra, a Bétera pues, encara estem mantenint aquesta tradició amb la gratitud a tots els veïns del poble que col·laboren i participen i intentant fent que cada vegada pues, siga també una festa més segura, evidentment, i que exclusivament la gent que puga participar siga la gent del nostre poble. No? Avui anem a veure pues, unes imatges molt impactants de lo que és el coet. No? Jo crec que a la gent que estem acostumats a tirar coets i que ens agrada i tal, pues, possiblement bueno, és algo que ho veiem en naturalitat i ho vivim en naturalitat, però la gent que avui va veure el documental pues, va veure algo molt, molt impactant.